Sigueu benvinguts en aquesta casa, a l'Institut d'Estudis Catalans. Ens fa molt contents i, a més, ens dona una gran satisfacció veure una sala tan plena. Jo li deia, li comentava abans a l'Abel Olid, que em pensava que, com que la gramàtica ja no era una novetat, la gramàtica i l'ortografia ja no són novetats com ho eren el mes de novembre o el mes de desembre, potser trobaríeu que ja era sobrer que us ho presentéssim com a col·lectiu i per tant m'ha sorprès que realment hi hagi tanta convocatòria. Espero que en puguem treure profit d'aquest primer contacte que tenim com a col·lectius. Després ja veureu que, a part de parlar-vos de la gramàtica, us oferirem un espai de discussió sobre normativa i de contacte amb l'Institut només per al col·lectiu de traductors, escriptors i correctors, que ens donarà una certa continuïtat. Per tant, això no serà només un bolet que convoquem un dia. I bé, ja us ho explicarem amb més de detall, perquè l'ordre de la sessió serà el següent. Ara us donem la benvinguda. Bàsicament, jo ara li passaré la paraula a l'Abel Olid, la presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, perquè ella us parli de per què hem fet aquesta convocatòria, etcètera, etcètera, perquè és a iniciativa de l'ELC que ens vam posar en contacte per organitzar una trobada d'aquest tipus, i l'ELC ja ha contactat amb totes les altres institucions que convoquen l'acte en col·laboració amb l'Associació d'Escriptors. Després de la benvinguda, si us sembla, jo faré unes paraules marc de la gramàtica i l'ortografia, és a dir, de les novetats normatives, i passarem directament després la paraula a Mila Segarra i Isidor Marí, que us parlaran més específicament de la gramàtica i de l'ortografia. I al final de tot us presentarem aquest nou projecte que se'n diu l'Acadèmia Oberta als Escriptors, Correctors i Traductors. Em sembla que era Escriptors, Traductors i Correctors. No em feu gaire cas de l'ordre perquè no gestiono bé dir les coses exactament de la mateixa manera, però perquè simplement estigueu assabentats i us hi pugueu inscriure, si us interessa, el més aviat possible, i per tant ja el podem fer funcionar perquè està preparada la plataforma. Moltes gràcies, doncs, novament, i li passo la paraula a Abel Olid, presidenta de l'ELC. Doncs gràcies, i gràcies també a tots vosaltres per venir. És un goig veure la sala tan plena. De fet, teníem una previsió menys optimista i vam haver de canviar l'ubicació per poder-vos hi encabir tots. Em fa molta il·lusió aquesta jornada perquè és un pas endavant amb la col·laboració que tenim amb l'Institut d'Estudis Catalans, que fa uns anys... Ui, sí. Perquè jo... És que van junts, mira. Ah, molt bé. Si tanques el... Sí. Doncs això, fa uns anys que hi col·laborem i col·laborem molt bé, i especialment ens fa il·lusió celebrar el dia de la traducció al Jardí Rodoreda, i hem fet moltes bogeries junts, com la teràpia col·lectiva, com es diu, Jordi? Exacte, la teràpia de grup, perdó. La teràpia de grup del dia de la traducció, que us recomano que hi vingueu també el pròxim 30 de setembre perquè és una experiència divertida. Però amb aquesta col·laboració que avui té aquesta visibilitat amb aquesta primera jornada, creiem que anem un pas més enllà també de diàleg entre els escriptors, els traductors i els correctors, que som una part dels usuaris de la llengua que també podem fomentar-ne uns determinats usos amb l'Institut d'Estudis Catalans. Aquesta col·laboració tindrà un futur, com ja ha dit la Teresa, i em sembla que serà bo que parlem tots plegats. També m'agrada la manera que es té des de l'Institut d'explicar la nova gramàtica, perquè quan me'n parlava la Teresa en la reunió que vam tenir m'explicava que era una gramàtica que donava més llibertat. És a dir, que fins ara, quan jo vaig estudiar traducció i interpretació, i molts dels que sou aquí vau estudiar amb mi, quan estudiàvem normativa hi havia unes normes molt estrictes d'això es pot dir, això no es pot dir, i quan després et posaves a traduir o et posaves a corregir tenies una mena de veu aquí al darrere, no? molt inflexible, que no sempre et deixava fer les eleccions més adequades per al text que tu estaves treballant. Amb aquesta nova gramàtica, el que ens explicava l'Institut és que la voluntat és que tinguem més llibertat, més flexibilitat i que sigui també més responsabilitat. És a dir, fins ara hi havia una mena de sensació que tu havies de saber les normes i ja està, i ara
hauràs de saber més coses. Per tant, amb aquesta llibertat vindrà també més responsabilitat i ens caldrà potser un coneixement més profund que el que ens hem atrevit a tenir fins ara alguns de nosaltres en el nostre exercici de la feina com a prescriptors de llengua. I per això, precisament, un dels projectes que tenim engegats i que esperem que es pugui fer efectiu a la pròxima tardor són uns cursos dedicats especialment a escriptors, traductors i correctors, per tant, persones amb una vessant literària en l'ús de la llengua, per poder aprofundir en els coneixements d'aquesta nova gramàtica. L'ortografia és més fàcil d'aplicar i per tant no cal que ens hi esforcem tant, però en canvi sí que puguem aprofundir els coneixements de la gramàtica. Tot això us n'informarem quan ho tinguem enllestit i quan tinguem els dies, etc. I esperem que tingui tan bona rebuda com aquesta jornada. Moltes gràcies. Gràcies. Encara no et belluguis perquè encara faré la presentació. Bé, doncs, si us sembla, presento el Marc. Oi, sort, perdoneu-me. Us presento el Marc en què després se situaran les presentacions, les exposicions sobre la gramàtica i l'ortografia. Com us deia al començament, ara ja fa bastants dies de la publicació de la gramàtica. Des del 23 de novembre en varen passat uns mesos i per tant ja hem pogut calibrar quina recepció ha tingut la gramàtica, quines dificultats comporta, hi ha hagut cartes al director, hi ha hagut molts comentaris, sobretot a través d'allò que hem creat i que ara us proposarem de crear per aquest col·lectiu, però ja hem creat prèviament per al col·lectiu dels responsables lingüístics dels mitjans i per al col·lectiu dels ensenyants, bàsicament de primària i secundària. Un fòrum obert en què, a part de posar tota la informació que anem elaborant, hi ha un intercanvi d'idees en forma de discussió, com que són fòrums gestionats per una persona de l'institut, en un moment determinat els debats es tanquen i es vehicula tota aquella informació a les comissions que ho han de discutir o que n'han de dir més coses, i si es tracta simplement de dir és una informació, és un debat, és un tema que no té més transcendència i per tant no passa a l'organisme perquè el discuteixin, doncs es diu obertament en el fòrum. A nosaltres ens sembla que aquesta és la mena de diàleg que hem de tenir, respectant cadascú el paper, o fent cadascú el paper que fa i respectant sobretot el paper de l'altre. I sobretot pensant que amb un esperit més cooperatiu, més de tu a tu en aquest sentit, però sobretot respectant, com deia abans, el paper de cadascú, puguem trobar una nova manera de comunicar-nos i de fer més fluida la relació dels que són, i en el cas del vostre col·lectiu, són partíceps de la construcció de l'estàndard i són grans difusors de la llengua normativa. Per tant, l'Institut no pot estar al marge d'aquells col·lectius que, en el fons, contribueixen amb l'Institut per fer una selecció dels usos i donar-los un determinat prestigi o situar-los en una escala de prestigi social dels usos. Deixeu-me com a presentació, simplement que posi damunt de la taula, dos grans elements de la feina, de per què l'Institut ha fet la feina que ha fet en el sentit de fer una nova gramàtica i fer una modificació ortogràfica, perquè nosaltres no en diem reforma ortogràfica. Una reforma ortogràfica és una altra cosa de molt més calat, de molta més profunditat. Per tant, el que s'ha fet és una modificació ortogràfica. Feia molts anys, potser massa, pensem, que no es renovava l'obra de Fabra. És a dir, nosaltres estem marcats per una època molt saludable en el seu moment, extraordinàriament necessària, com hem vist al llarg dels anys, però era una tasca feta en un context determinat en què es tractava sobretot de depurar el català bàsicament aleshores era dels castellanismes que havia anat adoptant per causa de la situació, dels segles d'això que ara ja no se'n diu decadència, però que els que no som del ram encara continuem utilitzant aquesta etiqueta, però d'aquests segles de prohibició de l'ús públic del català, i d'altra banda la construcció d'una llengua nacional. Era un moment d'efervescència, com tots sabem, des del punt de vista polític, des del punt de vista econòmic, sobretot pel desenvolupament industrial, que ens permetia somiar amb un estat. I aleshores l'estat, el sucedani d'estat que es va muntar a començaments de segle, va ser
la Mancomunitat de Catalunya. I en el si d'aquest context d'efervescència política i d'empoderament social de la societat catalana, es va crear l'Institut d'Estudis Catalans com una de les estructures d'Estat, i l'Institut d'Estudis Catalans, Fabra, va ocupar-se, juntament amb d'altres persones, però va encapçalar la feina de codificar una llengua de cultura d'abast nacional, com deia ell. D'abast nacional vol dir que servís per tots els territoris de parla catalana i no només per al Principat de Catalunya, que era en realitat el territori de la Mancomunitat. Pensem que al llarg dels anys, bastant aviat ja, tant des de les Illes Balears com des del País Valencià, es van adonar de la necessitat de començar a adequar, d'adequar, de complementar, més que adequar és complementar l'obra o les propostes de Fabra amb aquelles solucions, amb aquells fenòmens que se sentien com a fenòmens genuïns, prestigiosos i usuals en els diversos territoris. I per tant podem dir que la normativa compartida que ha regit durant tots aquests anys era una normativa no només elaborada per Fabra, sinó que sobre la base de Fabra, Francesc de Borja Moll d'una banda i d'altra banda Sanchis Guarner i també Carles Salvador i també Enric Valor, van contribuir que s'acceptés, que tingués una bona difusió, una bona acceptació, aquesta normativa que en principi havia sortit de l'Institut d'Estudis Catalans en els altres territoris. Esclar, ha passat molts anys de tot això. Han passat tants anys que la llengua ha canviat, que tenim moltes més dades, que han canviat els mètodes i que ha canviat també la situació sociolingüística, però sobretot també la visió de les coses, la visió dels fenòmens. Que la llengua ha canviat és un principi universal inherent a totes les llengües. Només les llengües vives canvien, només no canvien les llengües mortes. I en tot cas encara n'hauríem de parlar, perquè el llatí fa uns anys, fa bastants anys ara ja, quan jo dic fa uns anys, de vegades perdo la perspectiva del temps, però van haver d'intentar fer un glossari en paraules noves perquè tocaven determinats temes en les encícliques i no tenien paraules per referir-se a aquests nous conceptes que hi posaven. Però, és clar, com podeu veure, no és una evolució natural, no és un canvi natural, sinó un canvi forçat per les circumstàncies. El català, en canvi, havia passat per un canvi social profund, per una evolució que va fer també que la llengua anés sortosament, anés i vagi canviant. Però d'altra banda també s'havien produït molts avenços en la recopilació de dades i en les metodologies d'anàlisi. En destacaré algunes, per exemple, la lingüística de corpus, és a dir, com construïem fa 100 anys, com es construïen les obres sobre la base de l'observació, però de l'entorn immediat. Els investigadors tenien accés a unes dades restringides en aquest moment i, a més, a les que podien abastar. La intuïció lingüística, doncs, era un element importantíssim en el cas de fixar uns, o de seleccionar uns determinats usos per damunt d'uns altres. És clar, avui dia tenim grans masses de corpus que són dades, no només literàries, sinó de tots els gèneres lingüístics, no només escrites, sinó, també és important que n'hi hagi d'orals, i en aquest sentit doncs, us anuncio que un dels projectes que encetem aquest any és la constitució d'un corpus restringit, breu, però un corpus oral, que permeti, bàsicament de llenguatge estàndard, de registre estàndard, però que permeti contrastar les dades de l'escrit amb l'oral per ajustar una mica més les eleccions que podem fer a l'hora de fer determinades propostes normatives. Tot això ha canviat molt. La gramàtica del català contemporani va recopilar moltes dades descriptives sobre la llengua catalana perquè hi va participar un grup nombrós de lingüistes de tot el territori parlant. Havien sortit models de gramàtica diferents. Jo sempre parlo de la gramàtica del doctor Badia. Badia Margarit va fer una gramàtica publicada en Enciclopèdia que no se sol citar gaire, no se sol destacar gaire, però era un model nou de gramàtica en el context català. Per primera vegada es feia una gramàtica que contemplava la variació, contemplava els registres i contemplava la variació dialectal, la variació de l'espai, la geogràfica. Per això ell en deia gramàtica normativa i prescriptiva, diatòpica i diafàsica.
Per què? Perquè d'alguna manera ja tenia al cap, tot i que sobre unes bases d'elaboració de la gramàtica molt tradicionals, i això és veritat, però ja tenia al cap, que la descripció de la llengua o la prescripció de la llengua s'havia de basar en un nou model, en un model que inclogués realment la variació dels usos. Per tant, que les coses havien canviat, era un fet evident. I en sociolingüística, la sociolingüística ha avançat molt en termes conceptuals, de tal manera que allò que a començaments de segle podíem considerar que era la norma, com concebíem la norma, la noció de concepció de la norma havia canviat notablement. Només l'aparició, amb el sentit que té en el nostre context de llengua estàndard, del que és l'estàndard, modificava completament la visió del que podia ser correcte o incorrecte. Després ja em referiré a això de correcte o incorrecte. Per tant, l'estàndard, com a selecció natural, social, més que natural, però social, dels usos, la selecció dels usos, de tal manera que aquests usos poguessin constituir la base després de l'elaboració normativa i, per tant, de la prescripció. Bé, doncs, totes aquestes circumstàncies de canvi, que són molt importants, i sobretot amb aquesta idea que les llengües no són internament homogènies, sinó que les llengües són heterogènies, són diverses, estructuralment diverses, i això fa que el parlant s'hagi d'adequar a les circumstàncies a l'hora de seleccionar uns usos o uns altres per fer-se creïble, i això els escriptors en sabeu més que ningú, quan feu un text de creació i realment en un context determinat no podeu fer parlar igual una persona que no ha tingut instrucció que un gran lletrat, un gran lletre ferit, tal, perquè és així, perquè els usos estan seleccionats en funció de les circumstàncies i en funció de l'experiència o de les característiques de cada un dels elements que intervenen en l'acte comunicatiu, doncs l'Institut havia de fer una gramàtica que, superant o passant pàgina, i no vol dir rebutjant, sinó passant pàgina d'aquella època de Fabra, passés a una etapa nova recollint totes aquestes concepcions. I el resultat de tot aquesta, de garbellar totes aquestes innovacions, totes aquestes circumstàncies, totes aquestes característiques, és el que ha fet que surti avui una gramàtica que té unes determinades característiques que després el meu company Isidor Maria us explicarà les característiques de la gramàtica, per tant jo no entraré ara en això. Hi ha una altra qüestió que també volia destacar, us he dit un parell de factors, doncs el segon factor és moltes vegades, aviam, al darrere de les nostres accions i de totes les nostres seleccions i de totes les nostres decisions, sempre hi ha alguna cosa. És a dir, nosaltres no som individus, com a éssers humans racionals, no som persones que fem les coses improvisadament en totes les situacions. En un cas que ens relaxem potser sí, però la majoria de vegades totes les nostres accions estan regides o en el rerefons i hi ha algun tipus de creença, algun tipus de base, algun tipus de principi. I és així. Per tant, al darrere de les decisions que pren l'Institut d'Estudis Catalans hi ha model. Què vol dir? Que això que dic jo, hi ha unes idees bàsiques, hi ha uns supòsits des dels quals parteix i fa les obres com les fa. Perquè si no hi siguessin, seria contradictori. Totes les actuacions serien contradictòries. I una de les coses que ens interessa destacar és l'homogeneïtat que hi pot haver en les solucions que oferim a través de recursos o a través fins i tot de decisions que puguem prendre com l'obertura d'un projecte com l'Acadèmia Oberta. Un dels elements més importants del rerefons de l'Institut, de la secció filològica en aquest cas, que s'ocupa de l'elaboració normativa, és partir d'un model que sigui consistent i, per tant, que aquesta consistència es noti en totes les obres que nosaltres produïm i continuarem produint perquè tenim una llarga sèrie de productes que aniran sortint aquest any, l'any que ve, les diferents gramàtiques, etc., que després ja us en parlarem en tot cas. Però què és allò que diem un model de llengua? És clar, el model de llengua de l'Institut d'Estudis Catalans, tant per mandat històric, que és ocupar-se de la llengua en tots els territoris de parla catalana, com per voluntat decidida a cooperar i enfortir el que és la unitat de la llengua i, per tant, a no propiciar un secessionisme
Un secessionisme que de vegades es produeix per raons externes i d'altres vegades es produeix per raons de no haver atès prou les necessitats d'un altre, i per tant són elements que hem de tenir en compte, parteix d'un model, com us deia, que és composicional i polimòrfic, diem. Un model que, a part de recollir les grans concomitàncies que tenim, les grans coincidències que tenim, tot allò que compartim que és molt, els diferents parlars, també integrem la diversitat dels parlars. Això sí, una diversitat, lògicament, seleccionada. És a dir, els fenòmens que tenen algun tipus de reconeixement en la parla d'alguns dels territoris. Diem de vegades que tant català és així com sortir, però de vegades, sobretot per part dels del sortir, no ho sembla. No ho sembla. És a dir, sabeu allò que diuen que hi ha més distància del punt A, que hi ha la mateixa distància del punt A al punt B, però la perspectiva de l'A fa que hi hagi menys distància cap a B que la perspectiva del B cap a A, per no dir noms de territoris, doncs això passa. Per tant, ens hem de començar a acostumar que el català és un mosaic de solucions i que aquestes solucions són totes nostres, amb independència que les fem servir activament. Perquè hi ha el que és el volum, el que és el gruix de la llengua, hi ha molts fenòmens que no els fem servir mai i que són nostres i genuïns i propis, i els sentim, però nosaltres no els fem servir. Doncs bé, en aquest cas, que és lliure la nostra decisió de fer-lo servir o no fer-lo servir, o d'adequar-nos en cada situació de la manera més apropiada possible, és el que fa que hàgim de disposar necessàriament i que reconeixem que disposem d'una quantitat enorme de fenòmens que no són actius en el meu parlar nadiu, en el parlar nadiu, però que en canvi són presents en el conjunt de la llengua catalana. I aquest és el model que en principi l'Institut vol tirar endavant amb fermesa, com ja el tirava endavant els últims anys i l'ha fet explícit en algun document, però que no s'ha difós gaire. Ara sortirà un volum, després de bastant temps que no n'ha sortit cap, un volum de documents de la secció filològica en què recollirà tots aquests documents que hem anat aprovant al llarg dels darrers anys, dels darrers 10 anys, però que no havien sortit a la llum pública, en què hi ha aquestes manifestacions explícites de model. Clar, és responsabilitat nostra que si explicitem que aquest és el model, les obres compleixin aquest model. I és responsabilitat vostra, en aquest cas, de revisar, ponderar si realment hi ha una acordança entre el propòsit i la realitat, entre el desig i la realitat, i, a més, de contribuir a dir però és apropiat o és més o seria més apropiat, és a dir, de fer una crítica cooperativa, si voleu que digui, comentaris cooperatius, com vulgueu, enraonats sobre les solucions que nosaltres proposem. I això em sembla que són totes les idees que volia donar avui i que enmarquen la presentació de la gramàtica i de la modificació ortogràfica que sortirà, si no m'erro, perquè ja hi ha la portada. És a dir, no l'hem penjada, sí que us ho volia dir, perquè vam anunciar que la penjaríem immediatament quan la supervisió estigués feta, però després ens vam adonar que si penjàvem un PDF que no coincidia exactament amb l'obra impresa, podríem donar lloc a confusions. Per tant, hem esperat una mica penjar-la a tenir l'obra impresa. I ara l'obra ja és impresa, les cobertes ja estan totes no maquetades, sinó dissenyades, no sé si està en procés d'impressió fins i tot, i en el moment en què es tanqui l'edició impresa, aleshores es penjarà el PDF que tindrà les mateixes característiques que l'edició impresa. Bé, doncs renovo la benvinguda i us agraeixo de veritat que hàgiu mostrat interès per seguir el que són les nostres actuacions. Gràcies i passem la paraula a Isidor. Primer és Isidor? Isidor Marí. És que no porto les ulleres i m'he equivocat d'ulleres. I poso les ulleres i ho veig borrós i ja me n'he adonat que m'he equivocat d'ulleres. Aleshores, dono la paraula a Isidor Marí, que ens parlarà de la gramàtica, i a continuació a Mila Segarra, que ens parlarà de la modificació ortogràfica. Moltes gràcies.
Molt bé, bon dia. Realment, ara que he pujat aquí, veig que fa goig, sí, sí, la sala plena de gent interessada per aquestes coses. Molt bé. Doncs, a més de donar-vos la benvinguda també per part nostra, mirarem de resumir, primer jo, després la Mila Segarra, les característiques d'aquestes dues obres que han sortit o estan a punt de sortir. Es tracta d'una presentació que ja hem fet en diferents ocasions, sobretot adreçades a ensenyants, o també molt sovint a lingüistes que treballen dins el marc de l'administració o d'una organització concreta. Entenem que avui, almenys per part meva, l'enfocament ha de ser una mica diferent, mirar d'ajustar-nos al públic que tenim. Què és la gramàtica? Per tant, miraré d'atendre-ho. Concretament, per a un escriptor, per a un traductor, per a un corrector d'estil, i què és la gramàtica en general i què és aquesta gramàtica per a ells. Per què diem que hi ha una certa diferència? Evidentment la gramàtica és la mateixa, però l'enfocament no. Un ensenyant té com a funció acompanyar l'adquisició gradual de la competència lingüística dels aprenents a partir de l'origen lingüístic dels aprenents, ajudar cadascun d'aquests aprenents a consolidar, sobretot, la varietat comuna o estàndard de la llengua des de la varietat originària o, vaig fer una presentació, per exemple, a l'Institut Ramon Llull, de vegades doncs, des d'una persona que té un altre idioma, i això també passa a casa nostra. Aquesta és una mica la seva funció. I també les corporacions, en l'organització de les seves comunicacions tendeixen, lògicament, a ajustar-se a un determinat model o patró lingüístic. Moltes tenen un llibre d'estil que especifica com ha de ser per cenyir-se a una determinada varietat, fins i tot a unes solucions dins de la varietat comuna o estàndard. És a dir, uns i altres tendeixen a una visió de la gramàtica que conflueix, que s'assenyeix a un determinat marge de variació dins de la varietat estàndard. En el cas dels creadors, literaris, però podríem dir també dels publicitaris o d'altres creadors, això és diferent. Jo crec, ho sabeu millor vosaltres, però crec que la gramàtica per a un escriptor, un traductor, un corrector d'estil ve a ser com un catàleg o repertori de les diverses veus possibles dins de la llengua. És un ventall de les varietats que estan a la seva disposició, per no dir que fins i tot pot ser, perdó, pot ser la base per inventar varietats. No cal que anem a llengües senceres com el Tolkien, però evidentment l'escriptor pot generar varietats que no corresponen exactament a una varietat concreta. Per tant, en aquest cas, cada autor i dins de les obres, cada personatge es procura que trobi la veu adequada perquè correspongui a la seva personalitat, a la seva identitat, i d'aquesta manera també contribueixi a generar una determinada situació. La llengua forma part, ho sabeu millor vosaltres, forma part de l'espai en què tenen lloc les accions d'una obra literària. Per tant, no és únicament un vehicle de continguts com pot ser amb un manual d'instruccions d'una empresa. La gramàtica, lògicament, doncs, ha de ser polifònica, ha de ser molt inclusiva davant de la variació perquè, i aquesta és una de les diferències també, com deia Teresa Cabré fa un moment, entre la situació d'autodefensa de la llengua, en què es tendia a no deixar que la llengua s'escampés, que es pogués desbordar. No, en aquest cas estem en un moment, crec, en què amb totes les dificultats, però que podem aspirar a una llengua que s'expandeixi, no assenyir la llengua perquè no fos cas que es perdés. En aquest cas, crec que per guanyar l'espai
de comunicació, convé que la llengua s'expandeixi. I aquest és una mica el punt de vista. És així la gramàtica de l'Institut? Bé, jo diria, encara que potser no ho hem expressat d'aquesta manera, però jo diria que la gramàtica de l'Institut s'ha concebut d'aquesta manera com una gramàtica que vol ser omnicomprensiva. En primer lloc, per integrar estudis recents en els diferents plans de la llengua, sobretot en la sintaxi, però també, com podeu haver vist, en la part de fonètica i de prosòdia. No és una gramàtica tampoc d'un autor, sinó que és una gramàtica construïda molt participativament, després ho veurem, inclusiva respecte a les varietats, com ja s'ha dit, en els diferents territoris, i també la variació funcional i l'evolució que s'està produint amb la llengua. Per això, també, i és una cosa que pot haver sorprès una mica, però que és una tendència general en totes les llengües de cultura, no es basa en un criteri tradicional de correcte i incorrecte, una sola opció correcta, sinó que adopta un criteri d'adequació. Perquè, no voldria escandalitzar ningú, però de vegades jo he dit que fora de la normativa també hi pot haver vida intel·ligent. I això vosaltres ho sabeu, és a dir, una transgressió conscient i justificada de la normativa en literatura crec que s'ha d'admetre. Ja dic, no voldria escandalitzar ningú. Bé, vegem això una mica ràpidament, sense entretenir-nos massa en el cas de la gramàtica que acaba de sortir. Com s'ha elaborat? Quin és el seu contingut, de quina manera concep la variació, posarem exemples dels diferents parlars, de situacions de comunicació, gèneres o registres, i també en algun cas del canvi, d'alguna evolució que s'ha produït. És efectivament la gramàtica que ha rellevat la que havia fet Pompeu Fabra en última edició, el 33, amb tots els, diguéssim, intermedis que ja s'han esmentat, de gent que havia fet també contribucions a partir de la gramàtica de Fabra. I, com dic, és una actualització per a tots els parlars. Això crec que és molt característic d'aquesta gramàtica. També ho hem dit, és una obra institucional, no sols perquè és la gramàtica oficial de l'Institut, i respon al model de llengua que tenim, sinó perquè és fruit d'un treball col·lectiu, d'un treball corporatiu, perquè la decisió final l'ha pres la secció filològica i l'ha ratificat l'Institut, sinó també perquè hi ha hagut, com veurem amb una mica més de detall, moltes formes de participació. També, ja ho hem destacat i ho veurem, és sobretot una gramàtica que incorpora una sintaxi molt completa, que parteix de la descripció i només recorre a la prescripció quan és necessari discernir i presta una atenció especial a la variació geogràfica i funcional. Va acompanyada, i després en parlarà de l'ortografia en Mila Sagarra, de dues obres, que una ja és a punt de sortir, l'ortografia, que ja ha estat dit, no és ben bé una reforma, sinó una actualització, i d'una obra que està molt avançada en la seva elaboració, que tindrà segurament molta més utilitat per als docents i per als aprenents, una gramàtica essencial que coordina Maria Josep Cuenca i que, amb les mateixes normes, com és lògic, de la gramàtica, doncs, la presenta amb unes taules esquemàtiques, amb una exposició més abreujada i procurant que sigui més clara, i permet aleshores enllaçar, si es vol aprofundir, amb la gramàtica sencera. L'objectiu, ja ho hem dit, d'aquesta gramàtica era actualitzar i completar la de Fabra, que s'havia quedat en la darrera edició, el 33. Les etapes han estat aquestes que veieu aquí, en primer lloc del 96 al 2002, sota la direcció de Joan Argenter, uns apartats que havien estat, i probablement alguns de vosaltres els coneixíeu, havien estat en línia, però que referien només a la part de fonètica, fonologia, morfologia i formació de mots. I en aquell cas sí que hi havia també un apartat d'ortografia. En una segona etapa, que ha estat potser la que ha fet més innovació, iniciada el 2002,
vam poder comptar, desgraciadament ja no ens acompanya, amb en Joan Solà, que havia fet molts estudis de sintaxi prèviament, i sota la seva aportació, la del director de l'oficina, Pérez Saldaña, i Gemma Rigau, com a presidenta de la comissió, ha estat la que ha incorporat, seguint aquest procés de treball que ara veurem ràpidament, la innovació principal. El procés de treball, partint de la part baixa d'aquest esquema que teniu aquí a la dreta, era que els ponents redactors, que eren Joan Solà, Manuel Pérez Saldaña i Gemma Rigau, feien una primera redacció de cada un dels temes basant-se en tota la documentació que podien haver consultat i també amb informes de vegades específics que elaborava l'oficina de gramàtica fent recerques de primera mà. En aquest cas també s'aplica el que deia abans Teresa Cabré de la importància dels corpus, no sols perquè hem pogut consultar el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, un recull de milions de paraules text, sinó també perquè s'ha fet, i és un dels productes que esperem que es puguin posar a disposició també dels estudiosos, un corpus informatitzat d'obres gramaticals, amb uns 5.000 títols entre articles i llibres, és a dir, realment és un compendi de pràcticament tot el que s'ha publicat sobre gramàtica catalana. Una vegada que aquest treball estava fet, cada tema era discutit en la comissió. Aleshores, en aquesta comissió, sobre la base del text preparat, els diferents membres de la comissió aportàvem el punt de vista que teníem, es discutia la redacció idònia i s'arribava a un consens, de vegades bastant entretingut, sobre la manera adequada d'explicar i de descriure cada un dels punts. La comissió estava integrada per aquestes persones que teniu a la dreta, de les quals també hem de lamentar que no sols en Solà, sinó en Badia i en Carbonell ja tampoc no estiguin entre nosaltres. A partir d'aquí, la comissió presentava aquests temes al ple de la secció filològica, on eren de nou debatuts amb els punts de vista de tothom i s'arribava doncs, a un consens que era la versió definitiva d'aquests temes que ha estat després elevada al ple de l'Institut d'Estudis Catalans i ha donat lloc a la versió definitiva que s'ha publicat el mes de novembre passat. Però dins d'aquest procés, amb diferents etapes i procediments, s'ha comptat amb molta gent externa, tanta que seria impossible ara, ens entretindríem massa si haguéssim d'anar dient els noms de tots i cadascun dels que han intervingut. Inicialment hi va haver un consell consultiu amb 28 experts que van ser consultats sobre quins eren els punts que més interès tenia que la gramàtica abordés. Després hi ha hagut una supervisió constant, intermitent, lògicament, però constant dels esborranys que s'anaven elaborant, en algun cas per tenir l'opinió d'una persona que coneixíem que havia fet realment un estudi molt específic sobre aquell punt. Això ha portat després, en una fase final, encara a la revisió dels originals suposadament definitius perquè s'hagués d'afinar encara amb alguna cosa i ha estat així. És a dir, amb alguna de les taules, recordo, amb alguna de les taules que descrivien l'entonació, doncs els gràfics han hagut de ser ajustats perquè potser no havien estat prou ben transcrits. Hi va haver una etapa en què, ja ho he dit abans, la primera part de la gramàtica feta sota el mandat de Joan Argenter estava en línia i vam rebre també comentaris diversos. Recordo alguns, per exemple, sobre les denominacions dels temps verbals. I també es va fer enquestes concretes a iniciativa de Joan Solà amb un fòrum que va funcionar, un fòrum d'estandardització, que dèiem Forest, sobre sistemes de concordança, formes dels pronoms febles, és a dir, que hi ha hagut una participació bastant extensa i que no s'acaba. Precisament jo crec que una de les coses que val la pena subratllar és que en aquest procés hem iniciat i s'està ampliant aquesta col·laboració amb els principals col·lectius que col·laboren en la consolidació de la llengua per mitjà de les acadèmies obertes, una de les quals serà la que posarem a la vostra disposició. El resultat és una obra que té unes dimensions considerables, unes 1.500 pàgines gairebé,
i que té una part de sintaxi extensa, més de 800 pàgines, però també una part de fonètica i fonologia que conté innovacions importants respecte als treballs que s'havien fet anteriorment. És una obra relativament especialitzada, no és una gramàtica exclusivament per a lingüistes, però tampoc és una gramàtica per a qualsevol persona del públic general. És una solució de compromís entre la precisió teòrica i la comprensió d'un lector, diguem-ne, il·lustrat. Ara, per això, s'està preparant aquesta gramàtica essencial, que sí que té la finalitat de ser molt més entenedora i molt més orientada a la pràctica. En aquesta gramàtica essencial hi haurà també un índex analític dels termes perquè tothom pugui comprendre quin és el valor real de cadascun. La principal aportació, no hi ha dubte, és la sintaxi actualitzada, que sobretot ha estat possible perquè hi ha hagut prèviament una sèrie d'estudis descriptius com els que es van recollir amb la gramàtica del català contemporani que coordinava precisament en Joan Solà. La gramàtica de Fabra en el seu moment no podia ser gaire extensa i per això la diferència entre les 800 i tantes pàgines de la gramàtica actual i les 108 de la gramàtica de Fabra del 33 doncs ja dona una idea de la dimensió del canvi. Però sobretot no sols és una qüestió d'amplitud sinó també d'inclusivitat i això val la pena que ho comentem. És una gramàtica, com ja ha dit també Maria Teresa Cabré, composicional, però de vegades es tendeix a una visió una mica caricaturesca de la idea de composicionalitat, com si fos una espècie de Frankenstein de diferents elements, de diferents varietats, reunits d'una forma bastant aleatòria, i no hi ha res d'això. En realitat es tracta de seleccionar allò que ja ha estat legitimat en les diferents opcions territorials de la varietat estàndard, de la llengua prestigiosa, que tenen una tradició i un prestigi social consolidat, i aquesta és la part que incorporem dins de la visió composicional de la llengua. Són també, com ja s'ha dit, moltes vegades solucions avalades per gramàtics acreditats en aquests territoris, sobretot Sanchis, Guarner i Moll, però d'altres també. I d'aquesta manera entenem que s'identifica i es facilita la confluència cap a una llengua més rica per a tothom, perquè hi haurà moltes més opcions a disposició de tots els parlants del català, però també una forma de llengua en què cada territori, cada col·lectivitat es podrà sentir molt més identificada. I també, en certa manera, encara que no és aquí potser la preocupació principal, a partir de la qual es podrà definir molt més clarament el model internacional de llengua catalana, que no torni a passar que s'ha de fer una versió en català d'un document de la Unió Europea i que no som capaços de definir quin és el tipus de llengua que cal adoptar en aquests casos. Vegem un bona mica més de detall tots aquests conceptes. La variació geogràfica parteix d'aquesta idea que dèiem, incorporant solucions que ja d'altra banda havien estat conegudes. Per exemple, els possessius meva, teva, seva o meua, teua, seua. També, però, encara que aquests són trets molt estesos i per tant d'una opció molt general, també s'accepten dins d'aquesta versió solucions que, per més que siguin pròpies d'un sol territori, com són les primeres persones dels verbs en algunes conjugacions a les Balears, són plenament vàlids en l'ús general a qualsevol lloc. És a dir, són d'origen local, però no han de quedar circumscrites necessàriament en aquest àmbit. Evidentment, un escriptor, a part que ho pugui fer també en Foix, doncs un escriptor de les Balears no té per què renunciar a dir cant, encara que s'adreci al conjunt de la comunitat. I també aleshores es dona compte d'altres variacions que sí que tenen un caràcter no solament circumscrit a un lloc, sinó que tenen un to informal o col·loquial que no les fa adequades en aquestes solucions per usos generals i formals.
i el cas potser més evident és el de l'article salat que comentarem ara. Aquí teniu, només perquè us en feu una imatge gràfica, no pretenc comentar-ho, les diferents zones del territori que són tingudes en compte en la descripció d'aquesta variació, perquè vegeu que s'ha filat bastant prim. L'exemple que deia de l'article de les Balears, que ha estat fins i tot en els darrers anys objecte d'una certa polèmica i que val la pena aclarir com el presenta la gramàtica. El text literal diu això: els dos paradigmes, el de l'anomenat article general i el de l'anomenat baleàric o salat, conviuen a les Illes Balears. Per tant, primer, tant balear és un com l'altre, a pesar d'algunes opinions. L'article baleàric és propi dels registres menys formals de la llengua oral. És així, els registres formals i sobretot la llengua escrita sempre hi han usat l'article general. Tots dos són, doncs, correctes, malgrat que no es puguin usar indistintament. La presència d'un o altre depèn del context i del registre emprat. Vegeu, per tant, que aquí es veu clarament la diferència entre la idea de correcció i la idea d'adequació. Per molt correcte que sigui l'article salat, no podem pretendre que tots els textos formals, com eren els noticiaris de la televisió en algun moment, haguessin de fer-se amb article salat, perquè mai s'han fet aquestes, en aquestes situacions o gèneres formals, mai s'ha fet ús de l'article salat. Pel que fa a la variació funcional, s'ha fet també un esforç especial per atendre sobretot els diferents graus de formalitat que depenen, com sabeu, de la mena de relació que hi ha entre els interlocutors, del lloc social, del rol social que s'assumeix en una situació comunicativa determinada. Jo puc tractar de tu i tractar amb familiaritat alguns dels presents aquí i fer-hi broma, però ara estem en una situació formal i el meu rol és un altre. Per tant, tot això comporta també familiaritzar tothom. Evidentment, escriptors, traductors i correctors ja hi esteu familiaritzats, però pel conjunt de la societat cal assumir també aquesta idea que, de la mateixa manera que és igual de correcte anar amb màniga curta o anar amb smoking, doncs no aniràs a la platja amb smoking ni aniràs a una recepció amb màniga curta. Són coses de sentit comú, però que desgraciadament en el camp de la llengua no han estat prou introduïdes. Bé, doncs aquí la gramàtica també expressa, quan cal, les diferències, els matisos que hi ha entre formes o solucions que són pròpies de situacions altament formals i d'altres que són pròpies d'estils o de gèneres, situacions més informals o d'usos col·loquials. Això sol coincidir amb l'àmbit privat o públic de la relació, però no sempre, perquè ho sabeu prou bé que en els mitjans de comunicació, fins i tot en els de més gran abast, es tendeix recentment a gèneres de comunicació en què es vol crear un estil familiar de relació i per tant es tendeix a uns usos que no són els mateixos que els d'un noticiari que dèiem abans. Bé, doncs tot això amb referències quan cal a registres especialitzats o la diferència entre expressió oral o expressió escrita, expressió acurada o expressió més espontània, tot això entra dins de la gramàtica, que en canvi no ha volgut entrar dins de consideracions de tipus social com és el concepte d'expressions vulgars o grolleres. En aquest tema no s'hi ha entrat. Aquesta és la taula de la variació que es fa servir a la gramàtica amb aspectes de registre, perquè també vegeu que s'ha intentat donar compte de tota aquesta variació. Això, com hem vist, es tradueix en un sistema d'exposició de les qüestions normalment descriptiva. Ho hem vist en el cas de l'article salat. No diu és obligatori o és normatiu fer així o fer aixà, perquè és millor dir com és. A les Balears, en els usos formals, sempre s'ha fet servir
aquest article? Doncs aquesta és la norma, en el sentit social, és el que és habitual. Si algú vol sortir d'aquesta norma per alguna raó, sap que surt de la norma. Aquesta és la base del criteri descriptiu en primer lloc i d'adequació que segueix la gramàtica. Un altre exemple, en el cas dels parlars gironins i d'alguns parlars valencians, hi ha aquestes pronúncies de determinades paraules. La gramàtica diu en gironí, en parlars valencians meridionals, la vocal tònica dels mots amb la terminació ència es realitza com a e, ciència, innocència, paciència. No hi ha, en aquest cas, com veieu, restriccions de registre. No es diu això, no és adequat a registres formals. Només s'indica que és un tret local, perquè es considera que no cal restringir-ho des del punt de vista de la formalitat. Els criteris expositius combinen, aleshores, l'ús de la prescripció quan s'observa que hi ha una fluctuació que fa necessari que s'intervingui prescriptivament. Si la llengua en l'ús consolidat socialment ja presenta una determinada distribució dels usos, no cal que siguem sempre prescriptius, no cal que diguem sempre que utilitzeu la conjunció què, és obligatori que utilitzeu què, perquè tothom utilitza què. No és imprescindible ser prescriptiu en aquests casos. Més exemples. Doncs, col·loquialment, en els parlars baleàrics i en gironí, el pronom pot ocupar la posició proclítica amb aquestes expressions de caràcter imperatiu. M'ho enviï per correu, si us plau, els escoltin. Això potser ho heu llegit en pla. No? Aquesta és una manera d'expressar l'imperatiu que sí que es diu a la gramàtica que només és recomanable o és adequat en registres locals i col·loquials. En la geminació de la consonant, és un altre cas, geminació de la consonant oclusiva dels grups B, L i G, L, la gramàtica diu és acceptable en tots els registres, com a geminació, d'acord amb cada parlar, perquè no es fa igual per tot. Però en canvi, fixeu-vos, però no l'ensordiment, que s'evita en registres formals. La gramàtica no diu que és imprescindible evitar en registres formals, perquè ja és així en la major part dels casos. Per tant, aquí veieu una gradació d'aquestes intervencions de caràcter d'orientació prescriptiva, però partint de la descripció. Un altre cas, molt general en els parlars del Principat, és el de la flexió de prou, massa i força. En aquest cas també es destaca la gramàtica, que són plurals propis de registres informals i que també, fixeu-vos al final del paràgraf, que destaca no transcendeixen els registres formals. No cal que digui no han de transcendir els registres formals perquè normalment ja no solen transcendir els registres formals. Aleshores, la gramàtica dins d'aquest esquema que acabem de descriure parteix de la varietat comuna o estàndard, de la llengua general que abans solia dir-se llengua literària, la més adequada pels usos formals i supraregionals, descriu aquesta variació geogràfica i funcional, parteix del criteri d'adequació i de vegades especifica que hi ha enunciats que no són gramaticals, és a dir, que tenen un defecte de construcció o que no són catalans, que són propis d'una altra llengua i per tant no corresponen al català. I ja ho hem vist també, qüestions de més o menys formalitat. Per acabar, uns altres exemples, els pronoms febles, que de vegades també amb els cursos de llengua es fixen uns patrons molt rígids, la gramàtica considera que encara que en els registres formals sigui més habitual la combinació lin o liu, doncs que també dins del les dues combinacions són acceptables, també ni dono o li dono. Aquí, evidentment, segons que la gent vulgui optar per una solució més formal o més propera al llenguatge corrent, doncs podrà triar. Alguns potser s'escandalitzen d'aquesta opció, però és que la llengua és així. Si sentim bons parlants en situacions formals, sabem que molt habitualment segueixen aquest patró.
També un altre cas, el de la iudització, o la paia, ilui, aquestes expressions. Bé, la gramàtica considera que és acceptable en els parlars en què és propi, perquè és un fet històric del català, però en els registres més formals no és convenient. Per tant, marca una diferència, en aquest cas sí, de formalitat, i destaca que no és acceptable, en canvi, perquè en aquest cas sí que seria una interferència, la realització general de tota ella com a i, és a dir, que la gent que diu llàgrima, o que diu ella, o que diu coi, evidentment això no és català. I bé, en definitiva, aquesta vol ser una gramàtica màximament explícita, orientativa, de totes les opcions viables. Descriu normalment quines són les opcions, especificant també quin lloc ocupen dins dels registres, i desitgem que els escriptors, els traductors, els correctors, els usuaris en general, hi trobin prou informació per decidir en cada cas quina és la veu que volen adoptar o que volen que adopti algun dels seus personatges. I, com s'ha dit també, a partir d'avui hi haurà un espai de relació en què podem, a part que avui tinguem ocasió de parlar-ne un poc, però que podem continuar parlant de les solucions idònies o d'acordar que hi ha aspectes de l'estudi de la llengua col·loquial o coses d'aquest tipus que requeririen un seminari de col·laboració entre persones que treballen amb la llengua des de la vostra perspectiva i els que intentem orientar l'evolució de la llengua des de l'Institut. Moltes gràcies i ja passo la paraula a Mila Segarra. Presentar l'ortografia, una ortografia que la major part de vosaltres ja coneix, perquè doncs, ja fa mesos que se'n parla, no sols se'n parla, sinó que ja s'ha aplicat a la major part dels diaris del país, als mitjans de comunicació orals, la televisió, la ràdio, bé, la ràdio, l'ortografia no, però la televisió, evidentment tots els cairons, els banners, etc., ja utilitzen l'ortografia, la ràdio en part també. Utilitzen la nova ortografia. Fa poc, fa dos o tres dies, se celebrava que ja també el diccionari de l'enciclopèdia ha adoptat l'ortografia. El nostre diccionari ja està a punt. Per tant, i l'ortografia, com ha dit la presidenta, doncs, està en primeres proves. És a dir, que probablement d'aquí un mes i mig la tindrem al carrer. I per tant, doncs aquells que han dit oi, quina pena que facin una ortografia que no l'han fet en paper, com una crítica, no, s'ha anunciat des de bon començament que hi hauria una versió en paper i que per tant doncs, la tindreu i la podreu fullejar, utilitzar, rebregar, etc. Bé, jo partiré o començaré fent la resposta a una sèrie de comentaris molt freqüents en aquests 4-5 mesos que portem des que el ple de l'Institut va ratificar l'ortografia presentada per la secció filològica. S'ha dit que potser no hi havia necessitat de fer una nova ortografia. Que per què s'ha fet? Si no hi havia demanda, no hi havia ningú que demanés de canviar l'ortografia vigent. S'ha dit també que era una obra decidida per uns pocs, que no hi havia un consens, cosa que és falsa, generalitzat a favor d'aquesta nova ortografia. S'ha dit que s'ha fet precipitadament, sense consultes prèvies, als professionals del gremi. També s'ha dit, i aquí ja ho han desmentit, tant la Teresa Cabré com l'Isidor Marí,
que és una reforma radical de l'ortografia, semblant a les reformes que van fer en el seu moment llengües més fortes i llengües d'estat, com l'alemany, el francès i el portuguès, que van ser pràcticament un fracàs. I dic pràcticament perquè en tots els casos no va ser un fracàs. S'han fet comparacions de tota mena. Evidentment, anem mirant per què s'ha fet, que és el més important. Per què va decidir la secció filològica d'emprendre la confecció d'aquesta ortografia catalana? Bé, la raó fonamental va ser perquè no tenien una ortografia de referència, és a dir, és evident que teníem l'ortografia fabriana, però quan preguntaves a algú quin és el manual, quin és la nostra ortografia, ningú no sabia, deien les normes ortogràfiques. Les normes ortogràfiques, quan tothom hi anava, quan aquells que tenien curiositat hi anaven, veia que l'ortografia que havien après a l'escola, que havien après a la universitat o on fos, doncs no tenia res a veure amb les normes ortogràfiques o hi tenia molt poc a veure. Deien, bé, el diccionari ortogràfic de Fabra, aquí ja hi tocaven una miqueta més. Però la nostra ortografia no es caracteritzava per ser no una ortografia d'una obra, d'una obra en concret, sinó una sèrie d'obres en les quals s'havien anat modificant aspectes. I per tant, només els experts, i encara amb dificultats, hi tenien accés. Hi havia el que en diem ortografia fundacional, que és l'ortografia de Fabra, que era el corpus ortogràfic que, imagineu-vos, ja era molt extens, perquè Fabra va tenir una llarga vida i durant la seva vida no va pensar que l'ortografia era una cosa feta des del 1913, sinó que l'ortografia era una cosa canviable, encara que sigui una cosa convencional, precisament perquè era convencional, es podia anar modificant i fer-la millor. Aleshores teníem les normes ortogràfiques, que no eren ben bé obra de Fabra, com sabeu, i amb les quals no hi estava del tot conforme, i per tant ja les va modificar ràpidament en el diccionari ortogràfic que anava precedit d'una exposició de l'ortografia catalana, que és el text més semblant a una ortografia que coneixíem. Aleshores, va tenir diferents edicions aquest diccionari ortogràfic abans de la Guerra Civil i encara després de la Guerra Civil, l'any 1937, amb grans modificacions, no sols respecte a les edicions anteriors del diccionari ortogràfic, sinó en relació a les grafies utilitzades al Diccionari General de la Llengua Catalana de l'any 32. Per tant, arribem a la Guerra Civil amb unes modificacions que no es recolliran al diccionari general perquè ja no es fa cap edició més del diccionari general fins a l'any 1954. En què sí que es recullen aquestes modificacions? Per tant, considerem que tot aquest corpus fins a l'any 54 era el corpus fundacional, el corpus fabrià. Però la cosa no s'acaba aquí. Tenim que a partir d'un determinat moment, doncs, la secció filològica reprèn la seva vida habitual i la que havia perdut amb la Guerra Civil, i aleshores emprèn tota una sèrie de treballs i de modificacions també ortogràfiques. Entre aquestes modificacions teniu les que teniu aquí, a partir especialment dels anys 80 i 90, i que es van recollir en els documents normatius que es van fer entre els anys 1962 i 1996. Aquests documents també els professionals els coneixem, però a molta gent, al gran públic, tampoc hi arriba. Aleshores, aquestes modificacions, moltes es coneixen per l'edició del DIEC, per la primera, per la segona edició del DIEC i sobretot pel DIEC en línia. És a dir, aquí tenim, i ara parlem de la qüestió de reforma, que s'ha dit que l'ortografia actual doncs, és una reforma radical de l'ortografia que no calia, com estàvem dient. Sí que calia, pel que veieu, per aplegar tots aquests materials
en una obra única, però a part no és una reforma. De fet, als anys 90, l'Institut d'Estudis Catalans van prendre dues reformes, molt més, dues modificacions, no reformes, dues modificacions més importants que no pas els 6 punts que, no, que ara s'han retocat. Quins són aquestes reformes? Carai. No. Sí, ja vaig bé. És que vull saltar perquè no tenim gaire temps. Però... Caras. Ostres, jo és que això de pitjar botons no és el meu. No? Ja ni pitjo bé els botons de l'ascensor. Segurament has d'aixecar, segurament. No, però és que no... Ara, gràcies. Sí, a vegades dic, no se'n sent, què passa? És que es veu que no tinc prou força als dits. Bé, aleshores, les dues reformulacions de la norma fabriana més complexes que van prendre la secció filològica als anys 90 van, en relació a la reforma de la confecció del DIEC van ser l'ús del guionet en els mots compostos i prefixats i sobre la grafia dels mots compostos i prefixats en formants amb S etimològica seguida de consonant. Aquí afectava milers de mots de la llengua. Per tant, això sí que era una quasi reforma, per bé que només eren dos punts de l'ortografia catalana i era allò que en diem la perifèria de l'ortografia. Què vull dir amb la perifèria? Hi ha una cosa en la vestimenta, que és el vestit, la jaqueta, els pantalons, el vestit, les bruses, etc. I una altra cosa que es diuen complements. En ortografia això també passa. Hi ha l'ortografia, que és el que va decidir Fabra i que sí que va fer una reforma important d'incloure grafies noves com la L geminada, com la C trencada, que, no te, que tenia una tradició antiga però no tenia una tradició recent. Va fer una set, tot el sistema de guionets, apòstrofs, que va ser d'una gran complexitat, la dièresi, etc. Però, en canvi, en l'Institut als anys 90 només va modificar, va reduir l'ús del guionet i va posar ordre en aquest sistema de composició que hi havia molta vacil·lació d'ús. Hi havia gent que escrivia poliesportiu sense E i poliesportiu amb E. Autoescola, que ara fa mal d'ulls veure-ho escrit així, però s'escrivia així, i autoescola amb E. Guardaespatlles, guardaespatlles, etc. Què va decidir l'Institut? Doncs l'Institut va decidir, els que veieu en blau, afegir-hi aquesta E. És a dir, aquí no hi havia doctrina fabriana tampoc, no va ser reforma d'una norma fabriana, sinó que va ser una nova norma. I en el cas del guionet, tot i que hi havia una norma fabriana, s'havia anant augmentant, perquè evidentment la composició i la creació de mots, la introducció de neologismes, havia comportat que l'ús del guionet anés en augment. Per tant, l'Institut el que va ser posar ordre. Però eren dues reformes importants. En canvi, tornem-hi. El que hem fet nosaltres, aquí tenim la primera de les reformes, el que hem fet nosaltres ha estat simplement 6 retocs. Un una mica més gros dels 6, el dels accents i diacrítics, que és el que ha causat més mals de cap, per una raó de costum, per una raó de sensació de pèrdua, més que no pas per una complicació de la norma, perquè la norma el que ve és precisament a simplificar l'ús de la llengua en aquest cas. Aquí tenim el primer cas, que és una petita reforma que l'únic que ha fet és de fet seguir allò que dèiem abans, no té consens aquesta ortografia. Sí senyor, perquè doncs, són molts anys de recollir les queixes, els comentaris, els suggeriments de la societat, dels usuaris de la llengua, que ens deien, la gent no veu que erradicar T
sigui una paraula formada a partir d'un prefix i d'un arrel. Ja ho veuen com un mot únic i per tant explicar que e és el resultat del prefix llatí ex és una cosa complexa per l'ensenyament. El mateix passa amb el cas d'arrítmia. Tot i que la gent amb una paraula com rítmic podia veure més el contrari, que es tractava d'un prefix negatiu a rítmic, en canvi amb arrítmia es veia més difícilment. El mateix passa amb corresponsable. Veure que això venia del sufix cum del llatí era, evidentment, per un usuari mitjà més complex. Aleshores, això també afectava tota una sèrie de compostos d'origen grec, com cefalorraquidi, otorrinolaringòleg, micorritza, ornitorrinc i tota una sèrie de mots. De fet, quan dic que és un retoc, és perquè això no afecta més de 30 mots, una trentena de mots a la llengua. Si comparem amb els més de 1.000 del guionet, de la pèrdua del guionet dels anys 90, és evident que això és pecata minuta, és una petita modificació. Tenim també el cas aquest en el qual s'ha posat una mica de... s'ha retocat alguna cosa de la norma sobre l'ús del guionet. Hi ha casos en què, i això hem recollit, doncs, l'opinió de gramàtics com Ruaix, l'ús de determinades institucions, administracions públiques, etc., que ens deien que calia un aclariment pel que fa a determinats guionets o absència de guionets, en el cas, per exemple, de subdirector general, exdirectora general, en el qual el guionet calia, el prefix calia que es veiés que era de tot el sintagma i no únicament de la primera paraula. En aquest cas, doncs, per això s'hi heu introduït un guionet i això ja ho venien fent els diaris, en les publicacions a casa nostra. També en el cas de les aglutinacions, hi ha mots compostos, sintagmes que ja no es veuen com els formants com a mots aïllats, sinó que ja es veuen com compostos. El cas C, el cas d'un sense papers, a mata de golla, un sense papers, sense feina, sense sostre, que hi ha molts diaris també ho escrivien junt. Nosaltres hem recollit aquesta petició, ho hem escrit junt, amb la qual cosa hem donat peu al naixement de derivats com sensellarisme, que ja fins i tot ha titulat llibres, etc. Ja no cal ni escriure'ls en cursiva perquè ja és un món de la llengua. Acceptat des d'un punt de vista normatiu. S'ha corregit alguns termes posats com a reduplicats, reduplicatius, que no eren autèntics reduplicatius, a mata de golla, s'ha escrit junt, com cloc piu. En canvi, no s'ha aglutinat del tot, déu-n'hi-do, perquè tenia la qüestió, el problema de l'accent diacrític. I per tant, déu-n'hi-do, potser acabarem escrivint-lo junt, però de moment es manté per mantenir l'accent de Déu, i per tant Déu-n'hi-do-ret, que és, ja és el que ens justificava l'aglutinació total del mot, a l'escriure perfectament soldat, doncs no ha pogut ser i hem mantingut el guionet. En el cas dels mots compostos i prefixats amb el segon formant començat per S, heu vist en la diapositiva que he passat abans dels canvis fets per l'Institut als anys 90 que s'havia decidit d'escriure poliesportiu. Bé, allà el criteri era que si la paraula, el segon formant, tenia vida pròpia per separat, esportiu, doncs aleshores s'havia d'escriure la E també en el compost. Això ho hem portat a les últimes conseqüències i hem escrit també aquests termes que veieu que s'escrivien fins ara, arteriosclerosi, cardiospasma, electrostàtic, geoestacionari, termostable, sense E,
doncs hem passat a escriure'ls amb E, arteriosclerosi. Aquí també hi havia una demanda de sectors, per exemple, especialment mèdics, que deien, i és hora que això s'escrigui amb E i no sense aquesta E. De tota manera, si us fixeu, hem deixat citostàtic, que direu, quina contradicció amb electrostàtic. No, és que aquest, l'origen dels estàtics aquí no és el mateix. En citostàtic, precisament, doncs, hi ha tot un sector també de la ciència que va dir que no tenia res a veure amb l'estàtic d'electrostàtic i que, per tant, havíem de mantenir l'estasi del grec sense la E. I, per tant, hem fet cas, allò que dèiem, que hem sentit moltíssimes veus pel que fa... hem canviat el feldspat perquè va ser un invent dels anys 80 i l'hem passat a feldespat i no hem mantingut la grafia alemanya de la qüestió. Carai, no, sí, no me'n sortiré. Ja passarem. Ja, ja perquè, sí, però aquesta no la... Perdó. El diacrític. Bé, la qüestió del diacrític. No sé si té massa sentit parlar de per què hem fet aquesta reforma, perquè ja s'ha dit aquest canvi. Aquí tampoc és ben bé una reforma, per bé que se'ns va dir 150 mots que tenien diacrític i els hem reduït a 15. I aleshores això s'ha vist com una pèrdua. Si no n'haguéssim dit res, potser la major part de la població no se n'hauria adonat que en teníem 150. El que passa és que vam ser molt honestos i vam anar dient que havíem reduït, precisament perquè donàvem l'aclariment, una de les raons per les quals havíem decidit retocar aquest punt de l'ortografia, que era que no hi havia una llista fixa. Nosaltres en teníem una, no redactada, no escrita, teníem tots els termes recollits al DIEC. Després, si miràvem altres diccionaris, el diccionari català-valencià-balear, el diccionari de l'enciclopèdia, augmentava 200 el nombre de diacrítics, i si miràvem tots aquells homògrafs, totes aquelles paraules que tenien homonímia, que es podien confondre, doncs arribàvem a més de 600. És evident que això s'havia de controlar, no podia ser. Si miràvem els que tenia Fabra, el diccionari ortogràfic o el diccionari general, i els que el DIEC havia anat introduint, doncs també s'havia triplicat el nombre de paraules que duien accent diacrític. A part, no hi havia una norma, no es podia ensenyar, és a dir, no es podia dir en quins casos s'utilitza. En molts casos s'havia de dir que era per distingir les E's obertes, que hi havia paraules que es distingien pel timbre vocàlic. Però això no era del tot cert. Primer, perquè hi havia paraules que no es distingien pel timbre vocàlic, sinó que es pronunciaven exactament igual. Sol, que és una de les que hem mantingut, el sol terra i el sol astre, a tot el territori lingüístic es pronuncia de la mateixa manera. Aquí hi ha unanimitat i no era per això que portava accent. Els alumnes sempre els deien bé, perquè hi ha B tancat i B i el B o la B, la lletra que és oberta. O venen, perquè venen és tancat i venen del verb vendre és obert. Però això no es dona a tot el territori tampoc. Per tant, també hi havia uns minusvàlids al territori al qual se'ls havia de dir. Bé, és que una part del territori fa la distinció entre oberta i tancada en aquests casos. Encara que vosaltres ho feu al revés, justament, en el cas de net i net, o que ho feu totes dues tancades, i per tant que no feu distinció. Era evident que això anava en contra de la idea de Fabra d'una ortografia nacional que servís per tothom, que fos llegida des de qualsevol varietat dialectal, que pogués ser llegida per qualsevol parlant de la llengua. Ajudava a uns pocs a la lectura, però no ajudava a tothom. Aleshores, em direu, per què no els vam suprimir tots?
no va poder ser, perquè era una obra de consens, era una obra en la qual hi havia d'estar d'acord tothom, i per aconseguir que tothom hi estigués d'acord, doncs es va fer un estudi, que ara ens ho permet la quantitat ja de corpus i d'informació que tenim, vam fer un estudi d'ús i vam veure que aquells que eren més freqüents en l'escriptura eren precisament aquests 14-15 que vam decidir de mantenir. Per què? Perquè aquests havien creat la imatge, és a dir, els cels més freqüents, la gent ja els veia, ja els havia pres, per dir-ho d'alguna manera. I em direu, n'hi havia potser uns quants més que la gent havia pres. Venen seria un dels casos, dona seria un dels altres casos, os seria un dels altres casos, però aquests tenien un problema, i era que la freqüència d'ús tampoc és que era molt segura, però a part era que eren polisíl·labs i feien créixer el nombre de diacrítics, i el que volíem era reduir la llista, fer-ne una llista operativa. Aleshores, doncs, per això aquests van quedar fora. Algú ha dit, i soc? Per què soc i en canvi mantenir més? Bé, aquí agafaré les paraules de Joan Lluís Lluís, que diu que soc no podíem renunciar-hi, o ens costarà molt renunciar-hi, perquè és el diacrític egocèntric. Però és que també teníem sou, que no té accent, i teníem fos, que no té accent. Fos, per diferenciar-lo de fos, si fos ell no portava accent. Sou, per diferenciar-lo de sou, no portava accent. Set, que també està acceptat i surt a la gramàtica, set, participi, sigut o estat, tampoc portava accent, i aleshores li havíem de posar si volíem ser coherents. Per tant, això és una de les raons per les quals ja no diguem suprimir els diacrítics de tots els derivats. Algú ha dit, ai, quin mal de cap em fa veure Déu o Mare de Déu sense accent. Però és que no serveix per res aquest accent, és perquè és la imatge que teníem de la llengua, i aquesta imatge canvia, pot canviar, i canvia ràpid. No sé si algú de vosaltres ha fet l'exercici de mirar, no sé, La Vanguardia o l'Avui, i jo sí que ho he fet perquè és el meu entreteniment, de veure si hi ha casos de confusió deguts a l'absència d'aquests diacrítics, si sorprèn l'absència d'aquests diacrítics. I només em vaig trobar amb un titular, en el qual es podia confondre els ossos amb els ossos. Es parlava d'ossos i es podia confondre, però és que s'hauria confós igualment el titular, perquè era el terme que no portava accent, el que portava accent era el dels ossos. Per tant, sí que sabíem que si no em portava, però a vegades hi havia, per deixadesa o pel que fos, podies oblidar-te un accent i no ens sorprenia, perquè després llegies la notícia, miraves la foto i ja sabies de què parlava. És evident. A part, penseu que hi ha la qüestió de l'ús discrecional del diacrític. No hem deixat llibertat en la toponímia, i hem deixat també llibertat per casos de confusió en titulars, en determinades, aquí, a l'ús de la decisió d'un usuari entenimentat. És evident, d'una persona que sap de què va la cosa. L'últim petit canvi, que afecta una quarantena també de mots, és, ja acabo, és el de la dièresi. Molts diran, per què no s'ha modificat altres qüestions de la dièresi? Perquè la dièresi és un cas de molta vacil·lació, és a dir, la qüestió de fer iat o no fer iat depèn de molts factors. Un mateix parlant en situacions diferents pot fer-ne o pot no fer-ne. I per tant no hem volgut entrar en aquesta qüestió, però sí que hi vam entrar perquè hi havia una demanda, perquè hi havia unes peticions concretes del Col·legi de Metges, del Col·legi de Farmacèutics, que ens deia que a veure si trèiem aquesta dièresi en casos en els quals no hi havia
cap, no hi havia ningú que pronunciés, que fes aquí un llat. Perquè els mots, els mots en origen eren sense llat. Fluid, like, hemorroide, trapezoide, coit, i per tant no s'havia de dir, i per tant no s'havia d'escriure fluidal, laical, hemorroidal, sinó fluidal, laical, hemorroidal, trapezoidal, que és el que es pronuncia d'acord amb el primitiu. Igual, en canvi, aquests sí, perquè ja no són derivats de, amb el sufix al, sinó que venen de proisme, proismal, veïnal, de veí, són diferents. Bé, acabo només dient que el que és important d'aquesta ortografia ja no són tant els canvis com el tenir, ja insisteixo, totes les normes fabrianes, tota l'ortografia catalana junta, i a part perquè s'ha posat, no només s'han incorporat les novetats de l'Institut o les últimes modificacions de l'Institut, sinó que també s'han incorporat tota una sèrie de modificacions d'entitats com el Termcat, de solucions que s'havien anat fent en l'ESADI, a determinats entitats o documents, i els hem intentat de posar tots els exemples que hem pogut. És a dir, hem posat exemples de tota mena, neologismes, més de 200 neologismes de paraules que tenen dificultats gràfiques, perquè la gent pugui saber d'una manera ràpida i eficaç com s'escriuen. Per exemple, si algú diu, com escric Aigua Jim? Doncs, evidentment, què fem ara? Anem al Termcat i ho mirem. Si està acceptat Aigua Jim, o si diem Aigua Jim. Bé, doncs ara també l'ortografia introduirà, i per tant el DIEC introduirà la paraula Aigua Jim, escrit tota junta, i amb grafia catalana, amb llatina, i amb G. Bé, altres coses, doncs Tai Chi, com he d'escriure Tai Chi? Doncs també aquí Tai Chi amb TX, accent a la I, etc., d'acord amb l'ortografia catalana. Es continuarà escrivint pizza amb dues zetes perquè és una ortografia ja consolidada, però en canvi terrazzo, aquest material de construcció, s'escriu amb TZ i no es mantindrà la grafia italiana. Totes aquestes no són innovacions nostres, són d'altres entitats que ja ho han fet i nosaltres l'únic que hem fet és recollir-les. I el que és important és que hi haurà en aquesta ortografia un índex, i amb això acabo, un índex en el que recollirà totes aquestes modificacions. I per tant podrem accedir-hi fàcilment a mena de a tall de diccionari ortogràfic, podrem mirar això que deia Aigua Jim, Tai Chi, Terrazzo, mirarem i ens remetrà al punt determinat de l'ortografia. Veieu aquí algunes de les modificacions ortogràfiques, per exemple, doncs el famós monorail o rail, que ens feien dir i escriure monorail, ara ja podrem escriure monorail, amb dièresi viking, viking, vikinga, que ja ho escrivien a TV3, per exemple, doncs s'escriurà també aquí. També és important veure que en l'exemplificació que hi ha molts topònims i per tant doncs, recollim el que s'ha fet al nomenclàtor. La gent podrà veure tota una sèrie de poblacions catalanes que tenen una grafia que els seus municipis a vegades no han acceptat, però que nosaltres insistim que han de tenir una determinada grafia i això també ho recollim. Per exemple, si mireu aquí, Navàs, que ells escriuen, encara s'escriu amb accent, a la A i sense R, o el Figaró Montmany, que ho escriuen amb A, nosaltres hem recollit el que ha decidit també l'oficina d'onomàstica i per tant doncs, donem llum verda a aquestes solucions.
Res més? És igual, ja. L'última ja no cal. Deixem-ho aquí. Moltes gràcies per la vostra paciència. Bé, sembla que hi ha uns minuts, si voleu fer algun comentari, demanar algun aclariment. Molt bé. Entenc que la Belolita ens moderarà per si ens excedim amb les nostres funcions. Bueno, jo en primer lloc us dono les gràcies per l'esforç que he fet, que entenc que ha estat ingent, i també per la bona voluntat d'explicar-nos-ho, que ho heu fet molt bé i em sembla que ho hem entès. El que passa és que jo el veig el següent, heu donat una gran llibertat que us agraeixo, perquè és veritat que afavoreix molt la creació, però que el meu terror és... A mi els savis no em feu por, en tot cas em feu respecte, però no por, però els mestretites sí que me'n fan. Vale? I aleshores el que em fa por d'aquestes coses que donen llibertat precisament és que després ells no facin una altra mena de normativa, allò que diuen els castellans, hágame usted las leyes que yo haré el reglamento, m'explico. I això sí que em fa certa por. Gràcies. No sé a qui anava adreçada la pregunta. Fem una sèrie d'intervencions? Fem una sèrie d'intervencions primer? Només saber si, suposo que sí que sortirà diccionari, oi? Diccionari i la que vostè ha dit, l'ortografia seva. Sí, bueno, això ho responc ara o sí. Després? L'ortografia està a punt de sortir i el diccionari, les modificacions ja estan fetes. És a dir, que ara el que no sortirà serà en paper, el diccionari. No, el diccionari sortirà, exacte. Exacte. Sí, hi és, ja hi és el programa i l'únic que es farà serà actualitzar-lo. No, funció... no hi haurà cap programa per baixar. No, el programa... El... Vostè el podrà consultar pel mòbil o per internet, però no podrà baixar tot el diccionari. Per una raó a més evident, no podem fer una nova edició impresa del diccionari perquè... De la mateixa manera que hem dit que hem passat pàgina a un determinat període, hem de passar pàgina també en la lexicografia, perquè el diccionari que tenim ara és una obra basada en Fabra. I ara, després que ja tenim el carrer que el presentarem abans de l'estiu, em sembla que és el mes de maig, el nou diccionari descriptiu de la llengua catalana, vol dir que tenim moltes dades per fer un diccionari diferent. A l'ordinador. Senzillament s'haurà de baixar el nou, no? Per aquí darrere, alguna intervenció? Sí, allà. Vostè parla d'un corrector. És això. No del diccionari, sinó del corrector. Bé, en aquest moment està circulant un arxiu que s'incorpora al corrector automàtic. Està circulant. Sí. Jo de fet també volia preguntar pel corrector automàtic, sabeu alguna cosa de Windows o de Microsoft, alguna idea de quan es disposarà del corrector amb la nova ortografia? És el que estàvem dient ara, no? No tenim dates exactes perquè els vam convocar per tenir una reunió presencial i per acordar aquestes coses, però a l'hora de la veritat els que vam convocar només venien dos. I aleshores el que hem fet és escriure'ls una carta. I a partir d'aquesta carta ens han de contestar, però haurem de tornar a reclamar. És a dir, les empreses de software van molt el seu aire. El que sí que és veritat és que arribarà un moment que hi haurà una llista que es podrà incorporar, cadascú podrà incorporar el seu corrector automàtic. I a la millor es tracta d'això, es tracta d'introduir totes les paraules que substitueixin una altra en el corrector de Word, per exemple.
Jo també, primer de tot, us voldria agrair doncs, tot l'esforç que heu fet i tot el que ens heu aportat. Però hi ha una petita cosa que potser és nostàlgica, però, per exemple, la paraula plats i olles porta guionets. En canvi, vetes i fils no. I aleshores jo no ho entenc, això. I com, jo ara sóc escriptora, però també he estat mestra. I com a mestra també he volgut ser lògica amb els nens per explicar-los el què i el per què. Aleshores, és clar, com que aquesta hi entre mig, amb el 25, existeix, aleshores em vaig quedar molt parada quan vaig veure els vetes i fils tots enganxats. Això per un cantó. I per l'altre, també la segona part, allò que dius, quan la segona paraula comença, això com a mestre sempre ho diem, comença amb X, amb R o amb S, s'ha de posar doncs, el guionet, perquè si no hauries de duplicar la lletra. Aleshores, en cefalorraquidi han duplicat la lletra, però en canvi en contrarrellotge no, i sense guionet. Ja ho sé que hi ha una explicació, jo potser no la sé perquè jo no sóc filòloga, jo sóc escriptora i sóc mestra de primària, però és una tonteria potser, però com a mestra penso que hauríem de tenir unes eines perquè els nens entenguessin bé totes aquestes modificacions que ens han fet, o mínimament, no bé, mínimament, que nosaltres tinguéssim uns arguments per defensar-ho. Gràcies. Ja, a les excepcions. Bé, no sé si ara... Hola, bon dia, perdó. Hi ha un concepte que no veig clar, no ho he entès, això de l'acadèmia oberta, què significa? Que es podran aportar col·laboracions i que en un futur hi haurà nous canvis segons aportem? Perquè si és que ho he entès, i és així, que anys a venir es poden fer canvis segons les aportacions, com es fa això per explicar-ho als alumnes, què fem els editors amb tots els llibres que ja tenim publicats, voldria saber fins quin punt hi haurà canvis o ja queda tot fixat. Gràcies. Ara es parlarà de l'Acadèmia Oberta, és el tema que vindrà a continuació. No sé si... Com, donem algun aclariment? Sí, algun aclariment. A veure, aquest últim sobre qüestions ortogràfiques. Has dit ara l'exemple, no recordo si me'l vols repetir, el de amb R era cefalorraquidi, contrarrellotge. I contrarrellotge. A veure, és que només s'han retocat aquests casos en els quals ja no es veia que era un compost, on el primer terme ja no es veia com una paraula de la llengua catalana, sinó que era una arrel grega, o... i aleshores en aquests casos sí que s'ha canviat. En el cas de contrarrellotge, no, perquè és un prefix de la llengua i per tant doncs, es considerava que rellotge és una paraula a part i no té per què reduplicar aquesta R. Per tant, era els casos els has triat molt bé els exemples perquè són dues coses diferents. Cefalorraquidi i el cas de contrarrellotge. El cas de... que a part també el cefalorraquidi em sembla que no l'hem canviat, però bueno. El vetes i fims i el plat i olles, que això em sembla que ja era de la normativa anterior. O sigui, això no és nostre, diguem, no és nostre, no és d'ara. Sí. Bé, jo diria que ja es pronuncia. Ja s'escrivien així no. Abans. No, és una qüestió de pronúncia. Permeteu-me que entri en conversa, encara que no és el meu tema, l'ortografia. L'explicació, si es vol entendre així, crec que és que si un veu escrit tot junt, vetes i fils, llegit en català, llegeix vetes i fils. En canvi, que si es fes això amb plats i olles, llegiria plats i olles. Plats i olles no és la pronúncia d'aquest mot aglutinat. Per tant, la raó, crec, és aquesta. No? Que vull dir que, no, que ja, és, ja existia això, la llengua. No és una cosa nova, no és d'ara, no és de la nova ortografia, si és que es pot parlar de nova ortografia, perquè, de fet, els retocs, com heu vist, són poquets. Hola, bon dia. Una qüestió per a la Mila. L'apartat de retocs número 4, us l'heu saltat per alguna raó concreta? No, el número 4, perquè no tenia temps. L'apartat número 4 era important
però no és que no fos important, el número 4 era? Sí. No, el retocs número 4. No, retocs número 4, no sé ja. No, és més endavant. Sí. Bé, ens hem, m'he saltat algunes coses perquè m'estaven dient des de la primera fila que tallés i per tant, evidentment, no podia i he hagut d'anar fent una selecció una mica... És que no volem abusar del vostre temps, clar. I havíem previst d'acabar a la una. Sí. Aleshores, si voleu que us mostrem l'Acadèmia Oberta... Clar, hem d'anar tallant. Però vaja, encara hi ha 5 minuts en què es pot continuar, sí. Encara 5 minuts. No, però dic que no sé què era el número 4 d'aquests. A veure, espera't, que ara no recordo quin és el número 4. Tenim una paraula aquí al, al fons. El de les formes baleàriques. Bé, l'he saltat perquè he pensat que no era dels canvis més rellevants. De fet, aquí no hi ha un canvi de doctrina, sinó un afegiment de doctrina. És a dir, el fet que en Balear... no hi hagi desinència fa que una sèrie de formes verbals s'hagi de prendre decisions de com s'escriu. Gràcies. És que no em deixen. No em deixen entrar. Bé, es tractava de, això, de formes verbals sense desinència pròpies del balear. I aleshores, si m'estenia amb aquesta qüestió, no podia parlar d'altres qüestions. No perquè fos poc important, sinó sí que ho és. De fet, hi havia sis modificacions en relació a l'ortografia anterior, però aquesta, com no era una modificació, perquè és que no hi havia norma, per tant, doncs és per això, per aquesta raó que me l'he saltada, no perquè la menysprés o per cap altra qüestió. Crec que la Núria Iceta volia dir alguna cosa. Sí. Era una pregunta per l'Isidor. Quan has presentat la gramàtica has parlat d'un període d'adaptació i... No, no t'entenc bé, perdona'm, hi ha un problema de so. Ah, quan has parlat de la gramàtica has parlat d'un procés d'adaptació, entenc que en el temps. Sí. No sé si, donat que hi ha diversos editors a la sala, no sé si teniu algun criteri o alguna recomanació sobre el fet de l'aplicació de la nova gramàtica. Ho dic perquè ara ens trobem en un període d'incertesa en què alguns ho estem aplicant, altres no, altres tenim previst quan fer-ho, altres no, i volia saber quina era la vostra recomanació o opinió sobre això. Bé, quan es tracta d'una decisió corporativa, hi ha hagut, per exemple, en els casos que s'ha pogut fer un acord transversal, els diaris, per exemple, els mitjans de comunicació, varen posar-se d'acord per fer la incorporació dels nous criteris, també ortogràfics, a partir del començament d'any. Jo no sé si un acord d'aquest tipus és factible o és imaginable, per exemple, en el conjunt de les editorials o en col·lectius d'aquest tipus que segurament tenen més dificultats a prendre decisions col·legiades. Però hi ha un període discrecional, crec que la secció filològica ja ho va explicar, que hi havia uns 4 anys en què els processos d'adaptació era lògic que es respectés que es produïssin amb el seu temps, sobretot en el camp educatiu, perquè la gent abans de ser avaluada en funció d'uns aprenentatges ha hagut de tenir temps de fer aquests aprenentatges. El cas d'un editorial crec que és diferent. Suposo que estaria bé que hi hagués un acord bastant general de no dilatar el període d'adaptació, però no em sento capaç de fixar una data concreta. Per complementar una mica, és a dir, una cosa és l'aplicació de l'ortografia, l'altra cosa és, com deies, l'aplicació de la gramàtica. He cregut entendre que et referies bàsicament a la gramàtica. Però és clar, si observes la gramàtica, si llegiu la gramàtica us adonareu que els usos normatius tradicionals s'hi respecten, és a dir, de grans canvis, no això, en el que hi ha són col·locacions diferents. És a dir, matisar en quina situació és més adequada una cosa o una altra. Per tant, en principi, l'obra que es publica en funció de l'àmbit de recepció que tindrà aquesta obra, si és... l'àmbit en general, vol ser per tot l'àmbit general, etc. No hi ha grans canvis en aquest sentit. Per tant, què vol dir aplicar la nova gramàtica? Vol dir aplicar la gramàtica en aquelles produccions lingüístiques
en què cal matisar perquè es produeixen des d'un territori i volen ser volgudament rebudes en aquell territori o, lògicament, per evitar o al contrari, per aprofundir el que poden ser els usos més formals. Però és que la normativa ortodoxa, la normativa tradicional, no queda invalidada. Pots seguir escrivint exactament igual si això pertany a un registre culte. El que et dona són més possibilitats. Per tant, s'ha d'entendre així, vaja. Sí. Com dius? Perdó? No entenc. Això ja es va anunciar. L'ortografia ja es va anunciar. Ara ho podia es faria res repetir-ho, doncs, si ja es va anunciar. Sí, una moratòria de 4 anys, apuntada des del dia 23 de novembre. Durant aquest període coexisteixen les dues possibilitats. És més, en tot el que són proves de selectivitat o sistemes d'accés, promoció de places, etc, etc, tot va a favor de l'alumne, per tant coexisteixen les dues. En la qual cosa, fins i tot un equivocant-se, pot ser que li surti millor. Però és normal, és normal. I després d'aquest període, el que vam fer vam quedar que revisaríem l'impacte i els comentaris que hi hauria hagut i que valoraríem si hi havia hagut determinades resistències sobre casos concrets, etc. I això ja s'està fent. Tant la gramàtica com l'ortografia, tenim ja unes persones que estan seguint de manera sistemàtica aquest impacte. En qualsevol cas, és desitjable que es faci alhora, que no surti una adequació ortogràfica sense incorporar els aspectes gramaticals que hi pugui haver nous. No? Però bé, crec que la resposta era aquesta. Per tancar el torn de paraula, una última intervenció i passarem a l'Acadèmia Oberta, perquè si no, no plegarem, no, només no a la una, sinó potser tampoc a les dues. Ah. Bon dia, volia agrair en primer lloc la sessió perquè ha estat molt interessant. Jo sóc editora d'una editorial de València i fem llibres de text i allà el problema també és una mica més complicat, perquè d'una banda nosaltres sempre hem seguit diem-ne la normativa de l'Institut, però també hi ha una institució valenciana que és la que reconeix la Conselleria, que és l'Acadèmia Valenciana. Jo no sé si hi ha hagut algun tipus de contacte amb vosaltres a fi d'unificar i que, aviam, jo com a editora no puc anar a una mestra de primària que sap que soc, s'escriu amb accent, i dir-li que no, que és que ara l'IEC diu que s'escriu sense accent. En tot cas, li puc justificar que l'Acadèmia diu que s'escriu sense accent, però no l'IEC. No sé, per la situació sociolingüística, vull referir-me. Sí. No sé si l'Acadèmia ha iniciat algun contacte amb vosaltres o... Com vulguis, pots dir alguna cosa tu? No, ja està. Contesto jo directament. És que no, com que estava aquí no sé qui era que parlava. Així no dic una mirar. Cosa que no... A veure, som conscients que si el que anem és a la unitat normativa, que el desitjable seria que hi hagués una unitat normativa en tot el territori, reconeixent que l'Institut és l'entitat històrica o l'organisme històric que s'ha ocupat de la normativa, però que ara políticament, administrativament, hi ha altres organismes que són els de referència pels governs respectius, perquè és així, és a dir, l'Estatut d'Autonomia del País Valencià només esmenta l'Acadèmia Valenciana de la Llengua com a referència i les Illes Balears, el govern balear, l'Estatut Balear cita la Universitat de les Illes Balears, tot i que en el cas de les Illes Balears hi ha un compromís explícit que sempre anirà d'acord amb l'Institut d'Estudis Catalans, cosa que no passa en la situació valenciana. Però en aquest moment que som conscients que hem d'anar cap a una sola veu normativa i també som conscients que des del punt de vista gramatical o lèxic la dissensió s'ha produït des de l'altra banda, per dir-ho d'alguna manera, des de l'Acadèmia, però que des del punt de vista ortogràfic, fent aquesta reforma, la dissensió s'ha produït des de l'Institut d'Estudis Catalans, per tant assumim això, estem en diàleg en aquest moment en l'Acadèmia Valenciana per confluir en un període breu, però ha de ser adequat
com va assimilant-se tots aquests fets per arribar a una sola normativa. Per tant, no et puc dir, segurament sí, aquest diàleg amb l'Acadèmia Valenciana hagués començat abans, probablement s'hauria abordat abans aquesta qüestió, però fins ara no s'ha pogut iniciar aquest diàleg perquè hi havia un compromís previ de l'Institut sobre el tema. Ara, en aquest moment, el diàleg existeix, és present i és voluntàriament actiu, per dir-ho d'alguna manera. I aleshores assumim que som nosaltres, que és l'Institut, que hem creat la dissensió ortogràfica, per dir-ho d'alguna manera, però també som conscients que les dissensions, si és que n'hi ha, que n'hi ha més poques de les que semblen en matèria gramatical, es produeixen des de l'altra banda. I pel que fa a l'aspecte lèxic, que és el més espectacular, el que hi ha bàsicament és una qüestió de valoració dels usos, de valoració dels fenòmens. És a dir, que pensem després d'una anàlisi acurada de la situació, que amb un sistema de marques valoratives, amb un canvi de sistema de marques valoratives, un diccionari, podríem arribar a fer un diccionari inclusiu també, perquè la gramàtica ja ho és, ja té aquest esperit. Per això us deia que en el cas del diccionari encara no som en l'època actual. Ens falta un diccionari que tingui aquesta, que remarqui més, perquè ja el tenia aquest esperit, però més aquesta voluntat de ser inclusiu. I aquesta inclusió, com fa la gramàtica, que ho ha fet sobre la base de l'acceptació de la variació, matisant amb expressions, amb etiquetes o amb el que sigui, cada un dels usos on se situa, cada un dels fenòmens, com se situa en una situació o en una altra, en funció de la variació geogràfica i la variació funcional, doncs en el cas del nou diccionari o del futur diccionari, aquest esperit inclusiu s'ha de mostrar precisament amb l'acceptació aquesta de la variació, de tal manera que hi hagi un cos de lèxic perfectament compartit que no només inclogui els mots que són realment compartits, sinó també aquells mots de prestigi que, tot i no ser compartits, són de prestigi i molt reconeguts en determinats territoris, i pel que fa a la resta, que s'indiqui que és possible, però en aquests registres. La idea o el full de ruta que tenim com a programa de treball és aquest. Molt breument, sobre aquesta qüestió, des de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, la unitat de la llengua és inqüestionable, i quan hem parlat d'uns cursos que volem oferir de cara a la tardor, no són només al Principat, sinó que també s'oferiran al País Valencià i a les Illes Balears, de manera que els escriptors, els traductors i els correctors que vulguin anar-hi, que els interessi i conèixeu, ho puguin fer des de qualsevol dels tres territoris. Si us sembla, passem ara sí a l'Acadèmia Oberta. Serà molt breument, per no retardar més l'acabament de l'acte. Us deia al començament que la voluntat explícita que hi havia quan vam posar en marxa el programa l'Acadèmia Oberta era aquesta, és establir un diàleg directe amb els col·lectius que cooperaven en la construcció i l'acció dels usos i per tant en la construcció de l'estàndard. Era exactament això. Vam començar amb els mitjans de comunicació, la col·laboració dels responsables lingüístics dels mitjans i periodistes que publiquen notícies, no notícies, sinó que fan articles sobre llengua, els divulgadors lingüístics que se'n diuen, ha resultat molt fructífera. Primer perquè, fixeu-vos, en el cas de l'ortografia hem pogut acordar quin dia quin dia es posava en marxa l'aplicació de l'ortografia, volgudament. Observeu que, fora d'alguna excepció i que és en camí de recuperar-se, i ho dic per les últimes converses que hem tingut, els mitjans de comunicació no han posat grans pegues a l'acceptació de l'ortografia. Aleshores, a nosaltres el que ens interessa és que amb altres col·lectius passi el mateix. Per això vam obrir, després dels mitjans de comunicació, que era relativament fàcil perquè és un àmbit restringit quant a nombre de persones implicades, vam obrir el dels ensenyants, i bàsicament en primària i secundària, i vam deixar-nos, volgudament, i ja ho tocarem, els universitaris i els professors
d'ensenyament d'adults, però vam voler començar per primària i secundària perquè ens semblava que era una forma d'apoderament d'aquests col·lectius que no se'ls té mai en compte i en canvi són bàsics en la difusió de la llengua. Per tant, vam començar per aquí. El fòrum que vam obrir no té el mateix, diguem, la mateixa activitat que la que té la del col·lectiu dels mitjans de comunicació. La raó és evident, és a dir, quan dic que no té la mateixa activitat, vull dir que per part nostra posem tota la mateixa informació i a més animem en el fòrum. Però les persones que es dediquen a l'ensenyament tenen més poc temps i a més, si no tenen una cosa molt estricta, no hi entren en el fòrum. Perquè, d'altra banda, aquests fòrums, que ara us presentaré, no són eines de consulta. Ja hi ha l'optimot per tot això. Per tant, no es tracta de preguntar coses perquè te les responguin, sinó al contrari, es tracta de debatre o d'opinar o de portar alguna iniciativa sobre temes que afecten la normativa. Per tant, possiblement haurem de remodelar una mica el fòrum d'ensenyants, però quan em van parlar amb l'Abel, que jo ja li vaig explicar això, com funcionava l'un i l'altre, i què podíem esperar en el cas del col·lectiu que avui us reuniu aquí, què podíem esperar, doncs, li hem donat un format lleugerament diferent, d'acord amb les indicacions aquelles que em va donar. Ja veurem, després d'un temps prudencial, si l'hem encertada o no, i si no l'hem encertada ja ho modificarem, però la qüestió és que hi hagi alguna cosa en marxa. I li hem donat només, en el fons, li hem donat essencialment la característica de fòrum de debat. És a dir, un espai en què correctors, traductors, escriptors puguin dir la seva sobre els temes que es van plantejant i sigui un fòrum autònom, és a dir, que discutiu entre vosaltres i que si intervenim des d'aquí, intervenim a títol personal, fora de quan intervé el coordinador, que ja, la gran majoria ja el coneixeu, que serà l'August Bové, ell moderarà el fòrum i ell és el que sí que serà l'encarregat. Primer de donar-vos d'alta, perquè el fòrum és amb un enregistrament previ. Per tant, d'entrada això. I en segon lloc, com que hi haurà alhora diversos temes de debat i es dona la possibilitat que sigueu vosaltres mateixos que obriu un nou tema de debat, serà ell que, llegit el debat que s'ha produït, digui bé, ja n'hi ha prou per aquest camí, ara podrem fer, etc etc. Per tant, ell el que farà serà gestionar, per dir-ho d'alguna manera, les discussions que es vagin produint. En aquest... passeu al següent. Bé, hi ha una introducció. Avui és una mica improvisades les categories, etc, perquè hem de tornar-hi a treballar, però entrareu a això, veieu que posa Acadèmia Oberta als escriptors, traductors i correctors, i aleshores anireu veient els casos que s'estan discutint en aquell moment. I aleshores observeu que a la línia o a la barra de dalt de tot hi posa afegeix. Vol dir que quan un cop una persona hi estigui enregistrada, afegir vol dir ja puc afegir un nou tema, que és el que m'interessa discutir. Que tingui èxit o no en la discussió ja és una cosa que dependrà de cada cas. És a dir, pot ser que et llanci un tema nou i que no hi hagi ningú que s'interessi a debatre sobre això. Això també pot passar, perquè és una mica autogestionat des d'aquest punt de vista dels continguts. Però després, per cada un dels casos, veieu? Per a cada un dels casos, nosaltres el que intentem és, i ara això és molt, molt incipient, anar començant a recopilar tipus de casos. Tipus de casos. Perquè això sí que a nosaltres ens serveix molt per orientar-nos sobre quines qüestions hem de resoldre i que ens pensàvem que hi estàvem i no hi estan, o per intervenir determinades coses. Per tant, és un fòrum, d'una banda, que pot propiciar que vosaltres debateu entre vosaltres. Jo no conec ben bé ara els fòrums dels escriptors, o si hi ha fòrums de traductors, però, per exemple, el TradMed, no? El fòrum de traducció mèdica, és un fòrum superactiu, en què tot allò que són nous conceptes, i si s'ha de buscar una paraula, la més apropiada per dir això, o una paraula se sol escriure malament en les receptes mèdiques o en les històries clíniques, ho discuteixen dintre d'aquell fòrum. Ho discuteixen i arriben a una proposta de solució. Doncs bé, en aquest cas, a vosaltres us pot servir per això, però a nosaltres ens serveix per veure quines són les necessitats reals o els problemes reals
de les persones que us dediqueu a la llengua. Per tant, per part nostra també és interessat, però ens ajuda a enfocar millor en allò que des del punt de vista és més pertinent perquè és el que demaneu. Aleshores, trobareu en aquest espai web, trobareu tota la documentació, veieu que hi ha entrada nova, presentació, entrada nova, presentació, qui hi ha? Tots els que hi estareu enregistrats, els termes, que no sé què, els temes, eines, eines, trobareu totes les eines en línia que tenim a l'Institut, per tant, des d'aquesta pantalla podreu accedir a tots els diccionaris en interacció que hi ha ara, juntament amb el corpus, i que aquest any estem preparant la incorporació de la neuroloteca, per tant, dels termes nous del TERMCAT i els termes nous de l'Observatori de Neurologia, i els termes, perdó, de l'any de l'Observatori de Neurologia, per tant, s'hi anirà incorporant material i, a més, tindreu tots els documents o les notícies que es donen des de l'Institut. Aleshores, bàsicament és això, veieu, els documents, per exemple, d'aquest tipus. Aleshores, si entreu en un dels comentaris, per exemple, si entreu en una de les entrades, creació, això, és igual, que vulgueu, o com se'n podria dir en català del fubing, no? És a dir, de l'addicció al mòbil, per dir-ho d'alguna manera, de l'addicció al mòbil. Doncs, en principi, les persones aniran comentant, o la primera persona que obre el tema l'anirà posant, i al darrere ja veureu que posa afegeix comentari directament, i cadascú podrà intervenir. I serà l'August Bové, que en un moment determinat diu, bé, aquest tema sembla que ja té prou informació. I per tant, es podria tancar, farem una síntesi de com ha quedat el tema i veurem de quina manera es pot vehicular cap a la comissió lexicogràfica, la comissió de gramàtica, la comissió de toponímia. És clar que aquest fòrum funcioni activament o no, dependrà del grau d'utilitat que considereu que us aporta. Però fonamentalment, la utilitat màxima, penso jo, de cara a vosaltres, és que tingueu un espai en què pugueu discutir sobre el mateix tema i que sapigueu que aquesta discussió no cau en el buit, sinó que té una determinada circulació. Per tant, les persones que tinguin interès a inscriure's en el fòrum, on t'ho has posat, Santi, per inscriure's? Podeu entrar aquí. En la pàgina de llengua de la secció filològica, vegeu que hi ha aquí, l'Acadèmia Oberta als Escriptors, és l'espai de comunicació, bla, bla, bla. Tots els participants ho fan mitjançant usuari i contrasenya, per tant, aquí teniu un correu electrònic, que és el correu del responsable del fòrum. No, només cal que entris a IEC, pàgina de llengua. No cal que apuntis, és a dir, tu entres a l'Institut d'Estudis Catalans i dintre de l'Institut d'Estudis Catalans la pàgina de llengua. Veus? Recursos en línia, o de la pàgina de recursos en línia, també. I aquí veieu que hi ha Acadèmia Oberta als Escriptors i Traductors i Correctors. Si cliqueu aquí, ja immediatament teniu el correu en què us podeu enregistrar, que us demanaran el nom, quina és la professió fonamental, i si treballeu pel vostre compte o en alguna empresa de correcció o de traducció o del que sigui, i un correu electrònic, i aquest és l'enregistrament. I a partir d'aquí ja no hi ha cap més restricció, només és la de l'enregistrament una sola vegada. Per tant, si us sembla, el que farem serà obrir-la des d'avui, us podeu enregistrar des d'avui, i a partir d'aquí començarem a valorar quina utilitat té i com funciona. I quan sigui, doncs, si us sembla, ja farem una anàlisi per veure com hem de continuar. Bé, doncs, si us sembla, doncs, donem per acabada aquesta sessió. Per part nostra, com podeu veure, era posar-nos en contacte amb vosaltres i explicar-vos les coses. I també demanar-vos que poseu el màxim d'interès cooperatiu en aquestes eines, diem-ne, que a nosaltres ens fan un gran favor perquè és introduir la realitat a l'acadèmia. Introduir la realitat a l'acadèmia. I si sempre s'ha dit que moltes vegades es té la idea que l'acadèmia és una col·lecció de savis que van decidint pel seu compte sense tenir en compte res, doncs intentem reconceptualitzar i reorientar
no l'opinió, sinó la realitat d'aquest fet, a veure si som capaços de fer-ho. Moltes gràcies.